Este dissabte juguem contra el Villarreal. Nosaltres ja sabem que contra Bordalàs mantines t'emportaràs. I jo lluitaré en el Tito Roig en Nou Mestalla. Com en la mítica pel·lícula d'arts marcials en el Coliseo Romano. Jo seré Bruce Lee. I jo Chuck Roig. Arre, Déu, no te feia tan pelut. Jo sóc un macho ibérico com els d'antes. Escolta, no te'l dona vergonya com tens d'això? Rasca de bolsillo i acaba les obres, collons. Jo te faré bon preu en el porcelànic. No tinc cap perra que pague Ximo Puig. Round 1, fight! Amb un València. Nya, coca, avall. Depilació Meriton. Ho dice tot pelat, amic. Collons, Peter Lim, sí que tenen raó, ho dices tot limpio. Endavant, a guanyar Villarreal.